Amb més de 2.000 anys d'història, Barcelona s'ha aixecat des d'aquí on som ara mateix. Ens trobem a la plaça Nova, al costat dels peus de la catedral, i a darrere meu s'aixequen, si us fixeu, dues torres. Aquesta va ser una de les entrades principals a la ciutat romànica, la Bàrcino d'ara fa més de 2.000 anys. La ciutat es caracteritzava per tres elements. Primer, la muralla tenia forma d'hexàgon i tota la vida i activitat pública es concentrava a dins seu. Segon, la ciutat rebia aigua provinent de les muntanyes que es canalitzava a través d'uns aqüeductes. A Barcelona l'aigua arribava de l'ara coneguda Serra de Collserola i també del riu Besòs. I tercer, les ciutats romanes tenien dos carrers principals, el Cardo i el Decumanus Maximus, carrers perpendiculars que travessaven la ciutat i en el punt on es trobaven hi havia el fòrum o plaça principal que acollia el temple romà. Aquest, doncs, és l'actual carrer del Bisbe. Antigament era el Decumanus Maximus i serà l'eix de la nostra ruta. I en aquest tram de carrer descobrirem molts secrets que segurament desconeixereu. Veurem una de les places més romàntiques de Barcelona, però també una de les més tràgiques. Descobrirem un cargol de pedra situat a un dels edificis més coneguts i vistos de la ciutat i observarem l'amagat temple romà de la Barcelona romana. A diferència dels carrers dissenyats per l'Imperi Romà rectes, aquest no conserva la forma original i és que degut a una ciutat envoltada de muralles que necessitava créixer, a l'edat mitjana es va començar a edificar sense cap mena d'ordre. I és per aquest motiu que va sorgir aquest espai, la plaça de Sant Felip Neri, una plaça preciosa però amb un passat molt trist. És així, oi, Xavier? Sí, efectivament. Aquí, un diumenge 30 de gener de 1938, un dia desafortunadament preciós pel que va passar després, es va produir la primera experiència, malauradament, a Europa del que es coneix com a bombardeig per saturació. És a dir, es va produir aquí, en aquesta plaça en la qual hi havia una llar d'infants preparada especialment pel que es coneixia com els Germans d'Ibèria, és a dir, uns 146 infants on hi havia nens que venien de tota Espanya refugiats de la guerra, és a dir, que les seves famílies no podien seguir-los tenint en zones de front i els portaven aquí perquè tinguessin un lloc on poder dormir, poder educar-se, poder estar, conjuntament amb nens de la pròpia Barcelona que per motius diversos havien quedat desprotegits i se'ls portava aquí. Aquell diumenge del 30 de gener de 1938 viuran una experiència que ja Barcelona ha viscut, de fet des de 1937, que és la dels bombardejos, però la viuran dramàticament en aquells moments. A les 9 del matí, just quan ells estaven al convent, que és el que feia la llar d'infants, i estaven esmorzant, va vindre un primer atac aeri de les forces feixistes italianes, que col·laboraran en aquells moments amb el general Franco per intentar vèncer a la República. Aquest primer atac aeri va produir dos bombardejos sobre la plaça Sant Felip Neri, un al centre de la plaça i l'altre va travessar el convent, va travessar els arcs del convent i va anar fins al subterrani on estaven refugiats els nanos, perquè hi havia hagut alarmes antiaèries anteriorment, es refugiaven habitualment, amb tanta mala sort que no va explotar al moment de l'impacte, sinó que va travessar tot el d'allò, va arribar fins al subterrani i va explotar a l'entrada del subterrani. O sigui, la mortaldat va ser immensa. Es parla d'un arc que va de 42 a 96 morts, i llavors es va produir, i per això es coneix com a bombardeig per saturació o bombardamento per a tapeto, com que els italians van fer el nom acadèmic italià, que és que just quan sortien tots els sanitaris, tots els veïns, tot el barri a intentar salvar aquests infants que havien quedat ja malmesos, just en aquell moment, a les 11, quan es retirava la primera onada d'avions que havien bombardejat al centre de Barcelona, a les 11 apareix una segona onada sobre la primera. Aquesta segona atacava precisament els que anaven a salvar, que és el que es coneix com la creació. Mussolini, que era el responsable últim d'aquests bombardejos, ho va dir perfectament. Es tractava de fer una guerra integral espietat, una guerra integral i despiadada. És a dir, l'absolut terror, perquè no només estic destrossant la vida dels vostres fills, sinó que no evito fins i tot que els pugueu salvar. Aquell desastre va tenir un impacte enorme sobre la consciència de la ciutat, va haver-hi poetes que van fer poesies i va tenir un impacte enorme no només sobre la ciutat, sinó sobre Catalunya i el món. Per tant, sí, malauradament, aquesta plaça està carregada d'una memòria tràgica. Xavier Domènech, tu ets professor d'Història de
de la universitat. I jo et vull preguntar, perquè en aquesta plaça hi ha un mite, i si no és així ens ho desmenteixes, però els impactes a la paret de l'església, molta gent es pensa que són deguts a afusellaments durant la guerra, i això no és cert. Té un raó, és un mite que es construeix als anys 40, és un mite interessat, però que té una forta impregnació sobre tots els barcelonins i acaba sent una creença popular que és interessat en el sentit de que aquells que pretenien ser els salvadors d'Espanya en aquells moments, és a dir, aquells que pretenien que estaven alliberant Barcelona de les hordes rojas, en aquest cas les tropes franquistes, difícilment podien sostenir aquesta idea de salvadors quan havien protagonitzat una de les primeres experiències de bombardejos sobre la població civil indiscriminats i absolutament bàrbars. En aquest sentit, molts dels bombardejos van ser ocultats sota altres històries, i en el cas concret de la plaça Sant Felip Neri, el que es va estendre com a mite és que aquestes marques, aquestes petjades a la paret, que són les petjades evidents de la tragèdia, és a dir, de la bomba que cau al mig de la plaça i que provoca la metralla, provoca tota aquesta marca en la pròpia arquitectura de la ciutat, aquestes marques de metralla no serien marques de metralla, sinó que serien marques d'afusellaments de capellans. Val a dir que aquí ja no hi havia capellans, havien marxat després de la sublevació, en el cas de Sant Felip Neri, i que evidentment això no són marques d'afusellament perquè les bales difícilment fan aquests forats. Però aquest mite perviu, i perviu fins fa, ara mateix no ho he comprovat, però fa uns anys encara ho comprovava, com moltes guies de viatge per turistes seguien explicant que els turistes quan arribaven aquí se'ls seguia explicant que allò eren marques d'afusellament. I també la gent que vivim aquí a la ciutat, ho he pensat moltes vegades. Sí, certament. És a dir, és un mite que va esdevenir popular, que la gent va creure popularment, entre altres coses perquè l'altra història no va poder ser explicada. O sigui, la història dels bombardejos de Barcelona és una història que es viurà amb un terrible dolor a l'any 37, 38 i fins a la caiguda de Barcelona, el 39, però que s'haurà d'esperar 40 anys com a mínim, i de fet molts més, pràcticament fins als anys 90 i amb el canvi de mil·lenni, perquè això es pugui explicar. És a dir, perquè els propis veïns puguin parlar del que no podien parlar, que era que hi havia hagut un bombardeig massiu i indiscriminat sobre la població civil d'aquesta ciutat. Sí, Déu-n'hi-do. Moltes gràcies, Xavier. A tu. Ara coneixem una mica més el passat d'aquesta plaça. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies. Seguim la nostra ruta pel carrer del Bisbe i ara girem per aquí, pel carrer de la Pietat. Per cert, aquest edifici és la Casa dels Canonges i va ser la residència privada d'antics presidents, com en Francesc Macià o en Lluís Companys. Quan en Jordi Pujol va ser nomenat president, va refusar fer servir aquesta casa de forma privada, com també tota la resta de presidents que l'han succeït. I aquest pont, que tots coneixem, ens amaga un secret. Tot i semblar molt antic i aparentar ser d'estil gòtic, no ho és. Aquest pont va ser construït l'any 1928, l'any on va néixer l'Andy Warhol, una figura clau del pop art a nivell mundial. Res a veure amb l'estil gòtic. Així doncs, avancem pel carrer de la Pietat, que voreja tota la part del darrere de la Catedral de Barcelona. De fet, aquesta serà la nostra propera parada. La Catedral de Barcelona no s'ha aixecat amb l'aparença que tots la coneixem. Des del període visigot, Barcelona comptava amb una petita basílica paleocristiana. Anys després de que el Mansó, militar i capdill de l'Al-Àndalus, que arrasava amb tot el que estava relacionat amb el cristianisme, la destruís, el comte de Barcelona, Ramon Berenguer el Vell, va ordenar reformar-la i ampliar-la. Aquesta segona catedral, romànica, construïda el 1046, va tornar a patir obres de reforma 200 anys més endavant, canviant la seva fisionomia per adaptar-la a un estil gòtic. Les obres de millora es van allargar 150 anys més. Finalment, a finals del segle XIX, Manuel Girona, industrial barceloní, s'oferia a sufragar l'obra de la façana i les seves dues torres laterals. El projecte va ser enllestit a principis del segle passat. Durant tot aquest procés de construcció, reforma i millora, la catedral ha sigut testimoni de gags arquitectònics curiosos. Per exemple, quan parlem de gàrgoles, no ens imaginaríem mai com són les de Barcelona. Aquí s'hi representen en forma d'animals domèstics com un lloro o un gos, o bé animals tan colpidors com un elefant o una vaca. I és que la seva funció es limita a canalitzar l'aigua de pluja del sostre de la catedral. Per l'interior de les gàrgoles no hi passa res més que no sigui aigua.
I just en aquest punt, amagada al darrere de la catedral, podrem veure una figura de pedra molt curiosa. Al costat d'una de les torres, si ens hi fiquéssim molt, veurem un cargol de pedra. Edu, Què tal? tu ets l'administrador d'un blog de Barcelona Tiene Poder, on parles de curiositats com aquesta. Ens pots explicar què fa un cargol aquí dalt? Bueno, aquest és un dels misteris que hi ha a Barcelona. Ben bé, no se sap què fa el cargol aquí al darrere, aquí sobre d'una de les torres. El que sembla ser, doncs, és que primer de tot és una torre molt important, és el campanar que la ciutat de Barcelona va prendre lloc va agafar per posar la campana de les hores, que a partir del segle XIV marcaria les hores quotidianes de la ciutat. El que passa que, clar, la imaginació popular es dispara quan hi ha coses que són desconegudes. I en aquest cas del cargol, doncs, la cosa va portar bastanta cua i és bastant divertida. Diuen que aquest cargol, doncs, és un record de l'arquitecte que va estar treballant a la catedral. La catedral va trigar moltíssims anys en fer-se i llavors la gent tenia una gran dedicació per treballar, per construir l'edifici, i entre ells l'arquitecte que es passava dies i nits planejant. I què va passar? Doncs en aquest planeig de construir la catedral va oblidar la seva dona. I la seva dona necessitava tenir un home al seu costat. I com el seu marit estava treballant, ella va triar va topar-se amb un estudiant, l'estudiant i la dona de l'arquitecte. Van tenir una relació i quan li van avisar a l'arquitecte ja va ser massa tard. I l'arquitecte, empenedit, va decidir que ja que s'havia deixat la seva dona per treballar i ja que la seva dona l'havia enganyat, que tothom se'n recordés a la ciutat de Barcelona que ell l'havia quedat convertit en una mena de banyut, en un cargol. Eduard. No deixa de ser una llegenda. És una llegenda. Perquè, clar, per això l'arquitecte... Bueno, no ho sabem. No sé, perquè jo m'imagino que un home al qual la dona li enganya no ho fa públic. Clar, no és molt normal. No és molt normal. El que és això, però és una història. Sí, una llegenda. És una llegenda. Barcelonina. El que sí que tenia aquest cargol, segons es diu la gent molt antigament, era com un sistema per veure si un tenia bona o mala vista. Perquè, com pots veure, el cargol costa de veure, perquè entre que hi ha molta cosa i no l'acaben de veure bé, inclús en algunes fotografies que també parlen en blogs, l'han situat al lloc on no hi és. On no hi és, vale. Sí, està clarament a dalt de tot. Se l'inventen, com les històries del cargol. Hi ha un cargol, llavors veuen on arrenquen els arcs, veuen cares i algú veu un cargol allà. Doncs, Eduard, jo vull convidar els nostres espectadors a entrar al teu blog i descobrir per ells mateixos moltes més altres històries. Moltíssimes gràcies, Eduard. De res, dona. Que per què ens trobem a la plaça Sant Jaume? Doncs perquè us vull ensenyar l'altre carrer principal de la Barcelona romana. Hem vingut per el Decomanus Maximus i aquest, l'actual carrer de la llibreteria, era el Cardo Maximus. I just aquí, en aquest punt, hi havia el Fòrum Romà, és a dir, la plaça principal on hi havia el temple romà d'August. Penseu que no el veurem. Seguiu-me. La plaça central de Bàrcino s'aixecava a la part més alta de la ciutat. De fet, Bàrcino s'havia construït damunt d'un lleu turó, el Mont Tàber. I just aquí, marcat amb aquesta llosa rodona, simbolitza el punt més alt del Mont Tàber. Marina, tu que ets guia turístic de Barcelona, explica'ns, per què la ciutat tenia just aquí dalt el seu epicentre? Doncs mira, els romans assenyalaven sempre el punt més alt de la ciutat com el centre del Fòrum Romà. En aquest cas era el Mont Tàber, que feia quasi uns 17 metres d'alçada. Abans era la colònia Bàrcino o Barcino, que ara és la ciutat de Barcelona. I com era el temple? Doncs el temple era molt més gran del que tenim ara, només tenim una petita part. Les dimensions eren més o menys uns 44 metres de llargada i d'amplada uns 14. I aquí conservem 4 columnes. I el podem veure? Clar, anem-hi. Doncs mira, el que tenim aquí, t'explico una mica. Tenim 4 columnes,
i al principi, quan van fer el centre excursionista, van descobrir només 3. La quarta estava a la plaça del Rei i la van portar fins aquí, que es poden visitar i poder també veure part de l'entaulament. Aquest temple es calcula que va ser construït al primer segle després de Crist, a l'època de Tiberi. I, és impressionant, Moltíssimes gràcies, Marina, De res, per Ura, ensenyar-nos aquest petit tresor amagat a dins d'aquest edifici. Moltíssimes gràcies. Vinga. Ja ho veieu, places amagades com la de Sant Felip Neri, cargols de pedra a sobre de la catedral i un temple romà. Són aquelles petites coses que ens ajuden a redescobrir Barcelona.